Bon dia. Moltes gràcies per haver vingut. Si tot va bé, aquest acte l'estem gravant i esperem que després sigui visualitzat per moltes més persones, però jo us agraeixo molt que hagueu vingut un dia de desembre en el que hi havia d'haver vaga, però no n'hi ha hagut. També s'ha de dir que ara els estudiants tenen exàmens i això no és precisament un incentiu, però és una llàstima, perquè el llibre que ha escrit Joan Escolia Serrat és molt bo. Està molt ben escrit, com pràcticament tots els seus llibres, i la veritat és que no l'he pogut llegir tot, però només al principi et dona ganes de continuar llegint. El llibre és molt bo i el personatge val la pena, però us faig una breu presentació d'en Joan Escolies, que de fet té una vinculació amb l'UPF, perquè és membre del grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies de l'UPF. Tenim una cosa en comú, vull dir, tots dos vam néixer a Manresa, és d'aquelles coses estranyes, de la Catalunya interior. Tenim una altra cosa en comú, tots dos som doctors en Història de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives, ell amb la seva tesi del 2012, la meva una mica abans. La seva tesi va ser sobre el Tarradellas, però clar, aquella tesi sí que me la vaig llegir ben llegida perquè estava al Tribunal de Tesi i per tant puc garantir que era molt bona tesi, està publicada. Ell té una molt bona formació, va estudiar el Master of Science in Nationalism and Ethnic Conflicts per Birkbeck College a Londres el 2007, és llicenciat en periodisme i és biòleg. El de biòleg té les... Com l'Anna Obregón, que també és biòleg. No, però amb una diferència. L'Anna Obregón es dedica a la faràndula i ell es dedica a unes altres coses. Dic-lo de biologia perquè he treballat amb ell i el mètode científic el té molt, molt incorporat. Ha publicat Josep Tarradellas, 1899-1936, que és gran part de la seva tesi doctoral. Ha publicat Joan Soler i Pla, que era un dels amics d'en Macià. Ha publicat La guerra de successió amb el professor Albareda. Ha publicat un capítol, El nacionalismo radical català i su visión de Companys, antes del mito del presidente mártir, en el llibre editat per Ucelay de Cal i González Vilalta, contra Companys 1936. I he portat una llista dels llibres que surten al CECUC d'en Joan Escolies. De fet, l'any passat vam presentar aquí el seu llibre 1917, avui no en parlarem, 1917, el año que España pudo cambiar, hi havia menys gent que avui, i els garanteixo que era un llibre tan bo com aquest. He dit que aquest era molt bo i aquell també. D'altres llibres, ell ha publicat l'Assemblea de Parlamentaris de 1917 i la Catalunya Rebel, el de 1917 i aquest amb David Martínez Fiol, que també és del grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies, a la recerca de Prat de la Riba, que m'hagués agradat presentar, encara que fóssim quatre gats, la guerra de 1714, la clau catalana d'un conflicte mundial amb el professor Joaquim Albareda, Pau Casals, la carta secreta de Tarradellas i Prieto, Josep Andreu Abelló, els clarobscurs del catalanisme, amb el professor Enric Ucelay de Cal, Macià, el país dels sòviets, un altre molt bon llibre, un altre, Evitar l'error de Companys, Tarradellas i la lliçó dels fets d'octubre, ja allunyant-se en el temps, el 2014, Via Fora Lladres, el separatisme català i el teatre patriòtic, també amb David Martínez Fiol, el 2014, 12.000 els catalans a la Primera Guerra Mundial, malgrat el títol i el pròleg, un molt bon llibre. I una altra de les vessants curioses d'en Joan, que clar, abans de publicar tots aquests molt bons llibres en història, ell ja publicava, però publicava literatura, no en tenia prou amb ser periodista, biòleg i historiador, que per exemple el 2009 va publicar Contes bàrbars, que el 2006 va publicar Trailers, o que el 2003 va publicar L'ocell de la pluja. Però he trobat un article que sortia al CECUC, m'ha cridat l'atenció i he entrat pel títol, i el títol era Espanya no serveix ni per anar a Eurovisió. I dic, caram! Això no ho vaig dir jo,
No, està entre cometes. I entro i és un article publicat al Temps el 2004. Com us he dit, és membre del Grens. És una entrevista. És una entrevista, perquè també ho sabeu. Bueno, que quedi gravat, que quedi gravat. Que quedi gravat. Qui diu això és el Xavier Grasset. És una entrevista a ell, o sigui, responsabilitats... Però el títol és aquest, jo no me l'he inventat. Ara no cal fer ficció, perquè la realitat ja és ficció, per tant, ja ens podem dedicar a això, no? No, ja per anar acabant, en jornades del Grens que ha participat, ell va participar en la de l'any 2013... no, perdó. He estat coautor, però de fet l'article el va escriure ell, d'un article en una molt prestigiosa revista, la més important de Macedònia. Tinc un article publicat a Skopje sobre la perspectiva del nacionalisme català de l'aixecament de l'Inden de 1903. Dit això, també ha participat en diferents jornades d'aquelles que muntem al Grens, per exemple, en la del 80è aniversari de l'Estatut de Núria i el problema de vertebració territorial del 2012, en la de la vertebració d'Espanya, un debat interminable, 1931-1934, i tan interminable, em sembla que continua, del 2013, en les jornades internacionals sobre el federalisme espanyol i atlàntic del segle XIX, també el 2013, aquestes són unes d'aquelles que fem pels de polítiques, la fi de la Belle Époque i l'inici de la Gran Guerra, també una d'aquelles que fem pels estudiants de Ciències Polítiques, quan pots fer venir els estudiants, llavors sí que hi ha un overbooking absolut. Va participar també en secessionisme en la Primera Guerra Mundial i, si tot va bé, l'abril del 2019 participarà en les jornades que organitzem sobre els tractats de París d'ara fa un segle. Dit això, li dono la paraula perquè presenti un bon llibre, presenti un bon personatge i com a mínim, em sembla que aquí tots els presents, tots recordem quan vam rebre la trista notícia de la mort d'Ernest Lluch, que no hauria d'haver mort des de la meva perspectiva de la manera que va morir, però em sembla que això és el final i millor que comencem pel principi, per tant li cedeixo la paraula a en Joan Escúlies. Moltes gràcies per haver vingut. Doncs gràcies a vosaltres per venir i gràcies al Grens per convidar-me doncs, a fer la xerrada que dèiem que era com una mena de seminari, no? I per tant veureu que el format que he plantejat no és pròpiament que també diguem un pas per la seva vida, però està enfocat o plantejat d'una altra manera. I aquest enfocament parteix del títol del llibre, del subtítol, no? Ernest Lluch es diu Biografia d'un intel·lectual agitador. El que ens surt d'entrada és l'expressió agitador intel·lectual, no? No intel·lectual agitador, que és una cosa més forçada. El que vaig fer va ser canviar l'ordre d'aquestes dues paraules perquè d'agitadors intel·lectuals en trobem molts d'escampats, no? I en l'actualitat n'hi ha moltíssims, però sempre n'hi ha hagut. Un agitador intel·lectual, tal com ho percebo o ho volia veure així, és algú que agita però que no té idees pròpies, és a dir, no pareix unes idees. I en canvi un intel·lectual agitador és algú que primer té unes idees, construeix un argumentari i després la porta a la societat, no? per agitar en el sentit no pejoratiu del terme, sinó en el sentit de fer pensar doncs, a la resta de ciutadans. I d'aquí aquest subtítol de la biografia, perquè em sembla que l'Ernest Lluch doncs, bàsicament era això, era un intel·lectual que aportava idees i les volia posar a l'àgora perquè la gent doncs, pensés i confrontés les seves idees. De fet, Pasqual Maragall em sembla que era que deia que era algú que debatia pràcticament de manera professional, no? És a dir, que ell el que volia era que tu tinguessis una visió completament diferent a la seva per poder confrontar aquestes dues percepcions i, si calia, doncs, per canviar la pròpia i d'aquesta manera poder reforçar-la també, no? Perquè canviar l'opinió doncs, no és una cosa que vagi en detriment
de l'exercici intel·lectual, sinó al contrari. Aleshores, el que hi ha de la trajectòria de l'Ernest és com es conforma aquesta figura intel·lectual, diguem, al llarg de tots els anys. I d'aquí el plantejament d'aquesta evolució, d'aquest camí que us he plantejat, no? L'Ernest va néixer l'any 1937 a Vilassar de Mar per un tema circumstancial, per la Guerra Civil, i va néixer uns dies després dels decrets de S'Agaró, que va elaborar per ordre de Josep Tarradellas a Joan Cerdà, que és una persona també, doncs, que després seria important, encara que tangencialment, per la trajectòria del propi Ernest. El primer punt on voldria anar és aquesta presa de consciència de l'intel·lectual, no? Com és que Lluc es concep a ell mateix com un intel·lectual? Ell ve d'un substrat familiar, aquí el veieu corrent, perquè es dedicava, doncs, havia participat en curses atlètiques quan era jove, quan era adolescent, que en podríem dir un substrat menestral, d'alguna manera. És a dir, el seu pare tenia un taller i, per tant, doncs, sabia, un taller de cinturons, de corretges, sabia el que era treballar, i ell no volia seguir aquesta via que li marcava el seu pare, que era algú que era proper a Acció Catalana. Aleshores, el que fa l'Ernest, com havia fet el seu germà gran, l'Enric Lluc, és de fugir aquestes obligacions familiars que té amb el negoci, però tanmateix aquest negoci li permet de fer uns viatges durant un parell d'anys per Espanya, per les Espanyes, que en deia ell, com a viatjant de comerç. És a dir, ell, per vendre aquestes corretges, se'n va, o aquests cinturons, doncs visita Extremadura, visita Madrid, visita el nord d'Espanya, i això li dona un coneixement d'Espanya de primera mà i veu les diferències, sobretot econòmiques, i també socials, que hi havia en aquella Espanya, no?, dels anys 50 llargs, no? Aleshores, això li queda molt, molt interioritzat, i per tant això el marca, el mateix que la seva procedència, aquesta que deia, menestral, i ho veurem després. Un altre factor que també el marca, evidentment, és l'entorn de l'antifranquisme, no?, i del franquisme. En el seu nucli familiar es respira bàsicament, doncs, catalanisme, sense més embuts. És a dir, a casa seva no es diuen mai nacionalistes catalans, sinó que es consideren catalanistes i ja està. I amb això, amb aquest ja està, ja ho diu tot, no? Aleshores, què li succeeix amb ell, diguem? Doncs, per defugir d'aquesta obligació familiar del taller, el que fa és, quan està fent el servei militar, es troba amb un company que li diu: mira, jo estic estudiant econòmiques i és una matèria, doncs, que es pot estudiar als vespres a la Universitat de Barcelona. Per tant, encara que ell no tingui d'entrada aquest pensament de voler fer econòmiques, que potser hagués fet medicina o potser hagués estudiat una altra carrera, doncs es posa a es vincular a econòmiques als vespres. Això li permet fer el servei militar al matí, després ajudar al taller i després passar, doncs, per la universitat. Aquí, evidentment, ja comença, doncs, un primer fogueig en aquest antifranquisme estudiantil i universitari d'aquests anys grisos de la Universitat de Barcelona, a on coneix persones que seran cabdals. És a dir, malgrat la universitat era com era i l'estructura funcionarial o jeràrquica fos com era, alguns de vosaltres l'haureu conegut de primera mà, doncs ell el que té aquí és uns mestres molt, molt importants que comentaré després. Per tant, d'aquesta manera és com es vincula a l'estudi econòmic. I aleshores arriba amb aquesta teorització, diguem, de l'intel·lectual. És a dir, com va prenent consciència de que ell pot ser un intel·lectual que aporti un seguit d'idees, doncs, a la població. Com ho fa? Hi ha una figura molt, molt important que coneix a la universitat, que és el Fabià Estapé. El Fabià Estapé, primer catedràtic de política econòmica a Saragossa i després va venir a la Universitat de Barcelona. Quan Lluc
doncs estava estudiant. Lluc era un personatge que, pel que us he comentat, entra a la universitat una mica més gran, per tant, la seva promoció és més gran que la mitjana d'alumnes, i això és un fet important perquè l'ajuda a destacar, també, no? L'ajuda a destacar en el sentit doncs que està en un pas intermedi, d'alguna manera, amb el professorat. Estapé havia vingut a fer una xerrada a Barcelona i en el marc d'aquesta xerrada, quan encara era a Saragossa, diu, a la Universitat de Saragossa tenim una biblioteca més important que la de la UB. I aleshores Lluc i un company diuen, l'hem d'anar a veure, i així és que se'n van a Saragossa a veure aquesta biblioteca. I això és una cosa que toca molt a l'Estapé, no? Diu, home, aquest noi és molt curiós, no? És un personatge que té molt d'interès, que han fet un viatge per venir a veure aquesta biblioteca. I aleshores, quan ell ve a la Universitat de Barcelona, hi ha un amor a primera vista entre els dos. Un amor que, com tots els amors, doncs té alts i baixos al llarg de la relació, no? Però és una cosa que queden impactats l'un amb l'altre, diguem, de curiositat compartida en molts sentits. I és Estapé el que l'interès de Lluc per la història del pensament econòmic, doncs és el que l'encamina en aquesta direcció, perquè ell, l'Estapé, ja estava molt, molt interessat i havia introduït doncs, nombroses figures o, diguem, pensadors, per exemple, com a en Schumpeter, no? l'introdueix a Espanya, bàsicament l'Estapé, no? A través dels seus treballs. Aleshores, què més? En aquest marc universitari té de professor a Vicenç Vives, també. Té de professor a Jordi Nadal. I tot aquest magma li obre unes perspectives molt, molt importants a Lluc. Com destaca? Us he dit que era una mica més gran de la mitjana, i això fa que pugui ser professor ajudant, i també en el que es deia el pas de l'Equador, aleshores, és a dir, en la meitat del grau, en comptes d'organitzar com les festes habituals que s'organitzaven en el moment, el que fa Lluc és dir, mireu, el que estaria bé és portar un seguit de figures que estan a Madrid, que treballen en els medis econòmics, siguin vinculats en el franquisme, en el govern o en els instituts paral·lels que hi pugui haver, estaria bé de portar-los a Barcelona perquè ja sapiguem doncs, de què va la cosa, no? I que ens puguin transmetre el seu coneixement. I aleshores ell convida amb un seguit de persones i aquests contactes li seran molt útils uns anys després perquè aquestes persones, quan ell ho necessiti, el recordaran com l'estudiant que havien fet d'enllaç a la Universitat de Barcelona. Això, aquesta capacitat, l'Ernest la va tenir al llarg de tota la seva vida, és a dir, d'utilitzar en el bon sentit els contactes que va anar fent bé en benefici propi o en benefici de la gent del seu entorn, no? Aquella gent que coneixia. Aleshores hem dit aquest diguem, aquests mentors, molt, molt important, i en el moment de plantejar una tesi doncs, que va tenir ell, queda clar que vol estar vinculat a la universitat, una tesi que comença a plantejar doncs, ja a començaments de la dècada dels 60, una vegada acabat s'ha doncs, llicenciat, i que la tesi que va acabant fent, que, no, que és aquesta del pensament econòmic a Catalunya 1160-1840, que es va publicar després edició 62, no és la tesi que inicialment ell volia fer. No? La tesi que volia fer ell a l'inici era recercar el pensament econòmic de la revolució de 1868 fins al 1874 en el conjunt d'Espanya. El problema que té és que quan comença a buscar aquesta informació veu que els papers que necessita s'han cremat en el Ministeri. I aleshores diu, no, com que no hi ha documentació, per tant no puc fer aquesta tesi, i aleshores es replanteja tota aquesta idea i el que fa és anar enrere i desenvolupa aquesta altra tesi que la planteja, la presenta al 1970, després d'un retards en la presentació, no? On hi haurà doncs, el Pedro Schwartz, per exemple, que després serà important per ell també, el Joan Cerdà, que us he comentat abans, no? en el tribunal. Com s'insereix aquesta tesi, diguem?
s'insereix en el pensament de Vicenç Vives, en el pensament de Vicenç Vives que havia plantejat en un llibre després, a l'any 58, que es diu Industrials i polítics del segle XIX. És un llibre publicat amb Montserrat Llorenç. Què ve a plantejar, diguem, Vives en aquest moment? El que planteja és que la burgesia ha de tenir un paper important en la dinàmica o en la reconstrucció de l'Espanya del franquisme. És un paper que d'alguna manera Vives el que diu és que la burgesia ha deixat de banda, no ha sabut tenir aquest paper o fins i tot l'ha menystingut i per tant l'ha de tenir, i aleshores d'aquí també l'interès, i en aquest moment no és casual l'any, que es comenci a vincular a través de persones com el Carles Ferrer Salat en el que després serà el Cercle d'Economia, no? Que en aquell moment és el Club Comodín, que el que ve a ser doncs és un lloc on es troben un seguit de futurs dirigents, d'empresaris joves, és a dir, de fills d'empresaris, que acabaran liderant aquest teixit empresarial o burgès, i aleshores ell, a través de Vives, els ofereix tenir un contacte doncs, amb un elenc d'intel·lectuals que d'altra banda no haurien conegut. Aleshores, Lluc, a través del filtre de Fabià Estapé i de Jordi Nadal, va a parar, diguem, en aquest pensament econòmic a Catalunya, que és l'etapa justament posterior a la guerra de successió, no? És a dir, que ell comença a estudiar un segle XVIII en el que d'entrada sembla que sigui un desert intel·lectual i tot un pensament econòmic que hi ha allà i que s'ha de posar damunt de la taula, que s'ha de descobrir i s'ha d'estudiar. Aleshores, entre aquesta tesi econòmica que està fent i l'Estapé, que té contacte amb aquests joves empresaris, li permet ser secretari del Cercle d'Economia. És a dir, ell també entra en contacte amb el Ferrer Salat, en Mas Cantí, etc., que d'altra banda no hi hauria pogut entrar si no hagués estat vinculat doncs, a l'Estapé, que com veieu li obre aquesta via. Què succeeix en aquesta fase? Ell presenta la tesi al 70, però després de la caputxinada del 66, què ha passat? Doncs que ha estat expulsat, és una manera de dir-ho, amb altres professors, amb una setantena de professors, és a dir, se'ls ha barrat el pas perquè estan en contra del rectorat franquista del moment, han protestat, s'han significat a favor de l'antifranquisme, del sindicat d'estudiants que es pretén muntar a través de la caputxinada, i aleshores, per un tripijoc legal, doncs se'ls diu no podreu ser professors de la Universitat de Barcelona. Per tant, passa una cosa que en aquell moment no tenia per res prevista en Lluc, és que queda desvinculat, malgrat poder seguir fent la tesi doctoral a la Universitat de Barcelona, la seva via com a professor queda tallada a la Universitat de Barcelona. Per tant, s'ha de buscar un camí alternatiu. Lluc, en aquell moment, ha fet de saltimbanqui, diguem, s'ha guanyat la vida vinculant-se amb el Pla Metropolità de Barcelona, fent estudis d'urbanisme, mil i una feines. Ja ha començat a escriure articles perquè era una persona molt, molt inquieta, etc. Aleshores, hi ha un moment, que és l'any 65, que és cabdal també perquè ell participa en una xerrada, en uns col·loquis Castilla-Catalunya, d'intel·lectuals, que en aquell cas es fan a Toledo, i en el qual hi havia d'assistir Joan Cerdà. Cerdà no hi assisteix i li envien amb ell. Aleshores, ell havia estat fent estudis d'economia regional amb Trias Fargas, en el marc d'aquests serveis d'estudis dels bancs, no?, per guanyar-se la vida. I aleshores, en aquest col·loqui, presenta una ponència molt atrevida en aquell moment, que parla doncs, d'això de les balances fiscals, que és una cosa molt, molt trencadora pel moment, no? I planteja, davant de tota aquesta intel·lectualitat, doncs, que hi ha un flux de diners que marxa de Catalunya i que no retorna. Això, en aquell moment, és un cert escàndol, no?, entre cometes. Aleshores, això, en aquest marc d'intel·lectuals,
hi ha Vicent Ventura. Vicent Ventura és un valencià que és periodista de formació, però és el primer, o el gran fundador, qui tira endavant el socialisme valencianista. Aleshores, Vicent Ventura queda amb el nom de Lluc, li queda al cap, i ells pretenen muntar, amb Joan Fuster i altres editors, pretenen fer un estudi de l'estructura econòmica del País Valencià. I li envien una carta l'any següent, no? Li envien una carta i li diuen, escolta'm, Lluc, tu que també estàs posat en estudis a la Universitat de Barcelona, amb els serveis d'estudis del bancs, en aquest estudi de l'economia, podries venir aquí a nosaltres a treballar amb nosaltres. Però en aquests anys, del 66-67, diguem, ell encara no té clar d'anar-se'n al País Valencià, perquè no és el que té en ment. El que passa és que, expulsat o tallada la via de la Universitat de Barcelona, quan passa això, diu, home, aquí m'estan oferint aquesta feina, doncs tinc una possibilitat laboral aquí. Per tant, accepta amb retard, accepta participar en aquesta feina. En paral·lel, està un parell d'anys treballant també a la Universitat de la Complutense a través del contacte del Pedro Svarts, de Sant Pedro, que estan allà i que l'ha conegut en aquest pas de l'Equador. No? Veieu com diguem, el passat, aquestes relacions l'ajuden en moments determinats. I aleshores, també aquests contactes l'ajuden a que quan surt una plaça a la Universitat de València a Econòmiques, ell pugui anar cap allà, com fan altres. Fontana mateix també doncs, passa per la Universitat de València i molts altres. No? Aleshores, l'any 70, aterra a València. I anem a parar a l'aspecte aquest de la transferència que us posava aquí. No? Aquest de la foto, encara que molt més jove, com el mateix Lluc, és en Vicent Soler. Vicent Soler en l'actualitat és conseller de la Generalitat Valenciana, no? d'Economia. És un deixeble de l'Ernest. Com ell, tants altres. No? També vinculats políticament a aquest socialisme valencianista. Què succeeix? Que Lluc no inventa res de nou quan va a la Universitat de València, però sí que transfereix el coneixement que ha après a la Universitat de Barcelona. És a dir, allò que que ha rebut dels seus mentors, d'aquestes ments brillants, en aquest marc de l'antifranquisme, doncs ho transporta a la Universitat de València. I per tant, és un revulsiu per tota aquella colla d'estudiants que en aquell moment doncs, que els hi vingués algú que els digués, heu de mirar les revistes internacionals, heu de publicar més, hem de fer debats, hem de fer seminaris, que és el que ell ha après a la Universitat de Barcelona, doncs això els hi sembla una cosa absolutament meravellosa i que els introdueixi doncs, determinades lectures, que els animi a fer coses. És una persona que no és un professor d'aquests que van a fer la lliçó magistral i després se'n van cap a casa, sinó que si ha d'anar al bar, doncs va al bar amb els estudiants, xerra amb els estudiants. Com que és una persona curiosa i xafardera, coneix de seguida les relacions entre les persones a València i per tant això l'ajuda encara més a introduir-se en aquell món valencià. Heu de pensar que Lluc té una cosa molt vinculada amb el seu caràcter, que no vol passar pels llocs com una mena de turista, diguem. És a dir, ell, com va a un lloc de destí, vol formar part d'aquell paisatge. I per tant això, la pròpia gent de València veu que Lluc és una persona doncs, a tenir en compte perquè es pot sentir fins a cert punt com un valencià més. I això la gent local ho reconeix. No? Aleshores, existeix tota aquesta transferència que després tindrà molts fruits amb la mà de deixebles i de contactes que farà a València. Una vegada va prenent consciència d'aquesta teorització de l'intel·lectual, es va veient a si mateix, en el marc d'aquest tardofranquisme, com algú que es pot assimilar d'alguna manera i amb molta distància amb les persones que van refer o tirar endavant o aixecar el país, diguem-li com vulguem, Catalunya, després de la Guerra de Successió. No? És a dir, ell fa un cert paral·lel entre allò que s'ha de fer a partir de la situació del franquisme amb la situació posterior a tot el que vindrà del 1614. Diguem. Es va veient cada vegada més en aquest perfil intel·lectual.
A través dels seus estudis també això hi ajuda, hi contribueix. Aleshores, com a intel·lectual, té distintes facetes. És a dir, no és una persona que es vulgui quedar en una torre de vori, diguem, publicant articles, sinó que vol incidir en la societat. Un primer camí d'aquest intel·lectual és el seu vincle amb la política. És a dir, la política no com a un lloc de viure de la política o dedicat només a la política com un camí finalista, sinó com una branca per incidir en la societat. Això ho fa com a diputat del PSC, que surt escollit doncs, per Girona. No? Ell, m'ho he saltat volgudament, diguem, ha participat en l'estructuració del socialisme valencianista, d'aquest PSPB que no acaba de quallar. Ell li hauria agradat que aquest PSPB inicial pactés amb el PSOE. Això és una cosa que per vincles històrics i greuges històrics entre les faccions no és possible, és una cosa que és implantejable, de fet. I aleshores, quan té l'oportunitat, perquè és cridat també volgudament doncs de sortir a la llista dels socialistes de Catalunya per Girona, doncs diu que sí, i per tant marxa l'any 77, poc abans de les eleccions del juny del 77, marxa de València. Heu de pensar, i això si aneu a València doncs, segur que ho trobareu, que ho podreu percebre, que Lluc a València és una persona molt estimada. És a dir, la sensació, el pòsit que deixa a València Lluc és molt, molt, molt profund, perquè la relació amb Vicent Ventura i amb Joan Fuster ha estat molt profunda. És a dir, aquest triangle és un triangle fins a cert punt, i entre cometes, malaltís en el sentit de l'admiració mútua que senten i del debat constant d'idees que hi ha en aquells anys. Per tant, el trencament que hi ha a l'any 77 és molt profund també. És a dir, quan ell marxa de València, el propi Ventura, hi ha un moment que diu «Che, el Lluc, el fill de puta del Lluc, ens ha deixat tirats». No? És a dir, és una forma d'expressar contundent aquest apreci, que aquest estima que es tenien, diguem, perquè havien anat també a la seva casa de Maià de Montcal, és a dir, havien tingut molta, molta relació. Després aquesta relació, en certa manera, refà, però mai serà igual que en aquesta quasi dècada dels 70. No? Aleshores, a través de la seva elecció com a diputat, pot començar a incidir ja en la política, en els acords de la Moncloa, en els aspectes econòmics, que és on participa ell doncs, per la seva formació, i serà elegit per Felipe González en el primer govern socialista, l'any 82, fins al 86, com a ministre de Sanitat i Consum. Ja podeu imaginar que Lluc per res no pensava que havia de ser ministre de Sanitat i Consum. No? És a dir, abans hauria preferit ser ministre d'Economia, que passa que l'única persona que Felipe González tenia el claríssim que seria ministre i més ministre d'Economia era Boyer, per tant, aquesta plaça estava ocupada. Podia haver estat ministre d'Indústria, ministre de Transports, de Comunicacions, de moltes altres coses, però hi ha un seguit de carteres doncs, que s'han d'anar omplint amb diferents faccions, la confecció dels gabinets no és fàcil, i aleshores a ell li ofereixen doncs, de ser ministre de Sanitat i Consum, accepta, i Felipe l'escull perquè té un tarannà reformista, perquè pensa que és una persona doncs, que se'n podran sortir de tirar endavant doncs, el que s'ha de tirar endavant en aquest ministeri, que serà pròpiament la Llei General de Sanitat. És una llei que es va aprovar el 86, que en el moment d'aprovar-se no es van fer focs artificials, en canvi hem vist amb el pas dels anys que és una de les lleis doncs, que ha estat més útil, que ha durat més, que ha tingut un pòsit més important. Això també és així perquè durant 4 anys el Lluc ministre doncs, va haver de barallar-se amb moltíssima gent per tirar aquesta llei endavant. Va haver de barallar-se amb els laboratoris farmacèutics, que no la volien, o no la volien d'aquesta manera. Es va haver de barallar amb els col·lectius metges, perquè hi havia metges que treballaven a lo públic i treballaven a lo privat
hi havia metges que feien moltíssimes receptes i a través de les receptes guanyaven molts diners. El pluriempleo de cada metge. Es va barallar amb els propis socialistes que volien una llei doncs que fos molt més pública, per dir-ho així, per tant, que la despesa que hauria comportat seria molt, molt major, més ajustada al programa socialista que s'havia presentat el 82. Es va barallar amb els partits, Convergència i Unió i el PNB, que des de les autonomies que ja començaven a governar, doncs volien una llei no tan pública. Aleshores, era una lluita constant contra els diferents sectors que tenien uns interessos en tirar-la endavant, cadascú doncs, des de la seva perspectiva de grup de pressió. Per tant, l'any 86, quan s'aprova la llei, ell diu, finalment puc dormir, perquè li ha costat molt de tirar-la endavant, i a més, és una llei que els avantprojectes que presenten al Consell de Ministres i en presenta 13 o 14, perquè han d'estar segurs des del Ministeri, des del Govern, que allò es podrà dotar econòmicament, no? Perquè clar, s'ha de finançar i, per tant, en un moment també d'una certa crisi econòmica, doncs no és fàcil calcular quin cost tindrà aquesta Llei General de Sanitat. També, encara que es deixi una mica al marge, l'aspecte de consum és important perquè hi ha hagut, com sabeu, la crisi de l'oli de colza un temps abans. Per tant, des del Ministeri, el que sí que tiren endavant, i ell té molt present com a investigador que és que la ciència, la universitat, ha d'estar vinculada doncs, també al govern, i s'han de crear instituts de recerca, s'ha de dotar la ciència doncs, de fons per poder investigar, per poder fer anàlisis, perquè assumptes com, o afers com el de l'oli de colza no es tornin a repetir. Fan acords de col·laboració doncs, amb el govern dels Estats Units, tiren endavant centres de recerca, s'obren hospitals, és a dir, és un moment d'eclosió de tot aquest sistema en el que ell participa, s'involucra molt directament. Bé, què passa? A l'any 86 ell no continuarà com a ministre i això li sabrà molt, molt de greu. No tant per no continuar la cartera de Sanitat i Consum, sinó perquè li hauria agradat com a mínim continuar un altre mandat com a ministre en alguna altra cartera. Felipe González considera que s'ha cremat com a ministre de Sanitat i després hi ha un altre factor que cal tenir en compte també, i és que ell, a l'any 86, ha aconseguit la càtedra a la Universitat de Barcelona de la Història del Pensament Econòmic. Aleshores, què passa? Ell era un ministre que anava al Consell de Ministres amb un llibre, portava un llibre a la taula, és a dir, era un ministre que llegia. No vol dir que els altres no llegissin, però a més de llegir, en feia gala, diguem, no? I en tot cas tenia algunes converses doncs, sobre art amb algun altre ministre o vicepresident com l'Alfonso Guerra, que li agradava doncs, els quadres o havia estat llibreter, etc. No? Podia tenir unes converses. Aleshores, se'l veu com una persona que no només està per la política, sinó que té un interès al marge de la política. I per què? Perquè ell la funció principal que té és aquesta figura d'intel·lectual, d'incidir, no de viure a la política. Ell, quan deixa d'estar al Ministeri, no li importa no tenir xofer que li facin les fotocòpies o tenir seguretat o tenir tot això, no li importa. El que li importa és perdre la capacitat de reformar o d'incidir en la societat a través de la praxi política. Aleshores, queda desencantat també de la figura de Felipe en aquest moment, en el sentit que ell és un dels màxims avaladors també de Felipe González a Catalunya, en el marc del PSC, per dir, mireu, aquest PSOE representat per Felipe és un PSOE amb el que nosaltres, socialistes catalans, ens podrem entendre. És a dir, és un socialisme, és un PSOE modern. No són els exiliats del Llopis i tota aquesta gent, sinó que és una gent que té una perspectiva present, contemporània, no? I ens hi podem entendre. Aleshores, acabat aquest moment, ha de buscar un nou paper. Què fer? No? Perquè
com a catedràtic, doncs, bueno, sí, té un paper, però en vol més. I està durant 3 anys buscant aquest nord, publicant molt, fins que, després d'algunes opcions, el seu amic Javier Solana, que era ministre aleshores i portaveu, doncs l'escull per ser rector de la Menéndez y Pelayo. Com sabeu, la Menéndez y Pelayo, igual que la UNED, diguem, són universitats que depenen directament doncs, del govern espanyol, i per tant la designació de qui és el rector amb una terna doncs, depèn del ministre de Cultura, de Ciència i Cultura d'aquell moment, i el Solana l'escull amb ell. És una elecció molt bona, en el sentit que Lluc serà del 89 al 95 els anys que serà més feliç pràcticament en un càrrec. Per què? Perquè la Menéndez y Pelayo té una cosa que no tenen les altres universitats, i és que té un fons econòmic, és a dir, per fer taules rodones, per fer conferències, per portar conferenciants de prestigi, et dona una posició de rector, no? I per tant una repercussió en els mitjans, però en canvi no té la contrapartida de la càrrega dels departaments, la lluita interna en els departaments per pujar, per ocupar posicions, la brega constant, diguem, a dintre de contrapoders que hi ha a la universitat i que tots coneixem. No? Fins a cert punt, ell diu, a la universitat hi ha més destralades que no pas a la política. És a dir, és una percepció, no sé si la compartiu, però és una percepció que té ell. Per tant, en tot cas, a la Menéndez aquestes destralades se les estalvia. Per tant, això li és molt positiu amb ell. A més, es dona la casualitat que l'any 89 ell ha passat una tardor, uns mesos, que ha hagut de tallar, perquè l'han nomenat per la Menéndez, a Princeton, a l'Institut d'Estudis Avançats de Princeton. Ell ho havia intentat a través de l'Eliot d'accedir, ho prova un parell o tres de vegades, no se'n surt, al final sí, al final li donen la beca, pot fer aquesta estada, i aleshores aquesta experiència li serveix per reconvertir allò que havia estat la Menéndez, un lloc més aviat on els polítics i algunes figures doncs, anaven a passar una temporada a Santander a l'estiu, perquè es converteixi en un lloc de recerca realment i d'intercanvi d'idees. No? Diu, jo no vull que això es converteixi o que segueixi sent una meravella del nord, sinó que sigui un lloc doncs, on els estudiants i els professors tinguin un contacte. No cal dir que aquestes declaracions li van valer doncs, que a Marbella el van declarar persona non grata, perquè per comparar-lo amb això. No? Ell, que era una persona austera, diguem, en el sentit propi, tant al vestir com en la seva vida, viu, no vol viure en el Palau de la Magdalena, que és aquest edifici que veieu aquí a la imatge, sinó en el que es diuen doncs, les cavallerizes, no? Que és on també dormen els estudiants, diguem, per tenir contacte doncs, amb la gent que ve allà, no, assistir als cursos que organitza. Us he posat aquí la imatge també del Cercle d'Economia, perquè en tots aquests anys, diguem, després de ser ministre, ell no perd mai el contacte amb el Cercle d'Economia. Per què? Perquè és una persona molt interessada en aquestes estructures mitjanes, és a dir, en aquestes cambres de comerç, el Cercle d'Economia, és a dir, que tenen un impacte directe en la societat i proper sense formar part de l'estructura governamental. No? Aleshores, en el Cercle d'Economia ell hi participa en les tasques que li demanen, no com a secretari ja. També és una persona que quan acaba el seu pas pel Ministeri no el criden per formar part de consells d'administració. Tampoc sembla que ho demani, però no el criden per formar part de consells d'administració. Per què? Perquè més aviat els consells d'administració el que volen és silenci. I Lluc és una persona pública. Per tant, els que en formen part, o els empresaris que en formen part, es poden considerar amics seus, entre cometes, però no volen una persona de l'estil de Lluc en aquesta posició. Ja tenim la branca de Lluc a la política, com a reformador. I aleshores, i amb aquest apartat diguem, acabaré, el tenim com a intel·lectual
il·lustrat, entre cometes, en els mitjans de comunicació, no? en els mèdia. Ell, quan arriba l'any 95, el que fa doncs, és deixar el rectorat, el deixa amb una anècdota, és, diguem, ell ja fa un temps que diu bueno, jo ja en tinc prou de ser rector, el que he de fer és tornar a la universitat, continuar produint doncs, tot el que siguin papers, no?, i articles acadèmics, i aleshores és quan s'inaugura la remodelació del Palau de la Magdalena i van els reis, no?, el rei Joan Carles i la reina Sofia, i en el moment de la inauguració, com que les obres les ha pagat l'Ajuntament, en gran part de l'Ajuntament de Santander, doncs bueno, està per allà però no té previst d'assistir a la inauguració. No? I el rei diu, com és que no hi és el rector, no? Com és que no hi és en Lluc? Li expliquen i diu, no, jo no inauguro si no hi és en Lluc. Aleshores el fan anar a buscar i ell es presenta a la inauguració vestit amb un vestit del que es deia café con leche, no? És a dir, un vestit blanc, que més similar a un habanero, que no pas a un vestit així negre, no? Protocolari i tal. No? El que menys se sorprèn de tot és el rei, no? Que diu, bueno, aquest ja el coneixem, per tant, doncs, tirem endavant i ja està. No? Tenia una bona relació, es diu també, amb la reina Sofia, en el sentit que a vegades coincidien doncs, el Teatre Real, perquè ell era amant de la música clàssica, i llavors l'única, diguem, no sé si potestat com a ministre, doncs, que utilitzava sovint era la d'anar al palco del teatre Reial. No? I per aquí també tenia una bona entrada i es reconeixia també com a monàrquic, encara que tenia aquest sentit republicà, es reconeixia com a monàrquic o com a Juan Carlista, en el sentit que la seva mare també ho era. No? Bé, quina és la faceta que prendrà a partir de l'any 95, sobretot, Lluc, que no vol dir que no l'hagi tingut abans, sinó que la tindrà molt més? La d'aquest intel·lectual abocat de manera completa en els mitjans de comunicació. A través dels articles, infinitat d'articles que publica, ha començat a publicar l'any 59 ja a les revistes Promos, Serra d'Or, però publica a Teleexpress, publica a La Vanguardia, publica al País, publica a Cinco Días, publica al Punt. A totes les revistes o les capçaleres més importants que us pugueu imaginar ha publicat Lluc durant tota la seva vida. És a dir, la infinitat d'articles que publica és inabastable. També fa servir alguns trucs, és a dir, si publica doncs, al diari Vasco algun article, pot ser que sigui el mateix article que ha publicat doncs, en un diari català, traduït o refet, diguem, no? Publica moltíssim. I per tant aporta les seves idees, les aporta doncs, a damunt de la taula. Sovint el que fa és tractar temes que potser fa 3 o 4 setmanes que s'han tractat, diguem. I aleshores ell, amb una reflexió posterior, amb una cerca d'informació més profunda que la que hagin pogut tenir els altres en el moment de fer l'article primer, doncs quan aquest globo està caient, li dona una empenta i el tema es torna a enlairar una altra vegada des del coneixement profund d'aquell tema que ha tingut recercant aquests temes. També s'introdueix a les tertúlies radiofòniques de Catalunya Ràdio, amb el Josep Cuní, amb l'Antoni Bassas, després a Com Ràdio, o Ona Catalana, la SER, Antena 3 Ràdio, moltíssimes. No? Algunes d'aquestes primeres, ja no ens en recordem, però algunes d'aquestes primeres tertúlies es passaven, és a dir, es gravaven i s'emetien per televisió després, sobretot Antena 3, per exemple. No? És a dir, que veies la gent conversant amb una taula, al voltant d'una taula, però el que estaven fent era una tertúlia radiofònica, que passa que després la gent la podia mirar a través de la tele. I és una cosa molt important el fet que a partir dels anys 90 hi ha la liberalització d'aquest sistema televisiu, radiofònic i televisiu sobretot. És a dir, hi ha l'aparició de Telecinco, d'Antena 3, etc. És una figura molt, molt important, per això la gent el coneix tant també, perquè apareix a les tertúlies o els programes televisius, com algú que pot opinar de tot,
Per què? Doncs perquè és algú que comunica molt bé i que a més entén el distint registre que requereix la ràdio o la televisió, no? O sigui, és a dir, a la televisió, per exemple, algú que sap parlar però que no mou les mans, que no s'expressa d'aquesta manera, no serveix, perquè a la tele no, això no impacta. És a dir, a la tele t'has de moure. A la ràdio pots fer el que vulguis perquè la gent no et mira, però a la tele t'has de moure. Has de parlar d'una forma diferent. Lluc això ho té molt, molt present. I, per tant, de tot arreu l'avisen. Tot arreu, quan s'ha de parlar del Barça, que era un gran aficionat al futbol, no només al Barça, doncs l'avisen. Si s'ha de parlar d'economia, també. Si s'ha de parlar d'història, també. Per què? Perquè sap tocar diferents tecles i processar els temes per després abocar-los. Aleshores, jo diria que en aquest, encara que siguin treballs acadèmics, he posat les Catalunyes, la Catalunya vençuda que publica el novembre del 96, que el títol sencer és La Catalunya vençuda del segle XVIII, foscós i clarós de la Il·lustració, ja forma part d'aquest interès intel·lectual d'incidir en la societat, d'una manera molt, molt clara. És un llibre que parla d'aquest segle XVIII, però ja el fa pensant molt en el present. I després, diguem, és un llibre que surt en bona part, no? d'unes idees, no? que havien tingut amb Joaquim Albareda, no? a la Universitat de Girona, que ell fa uns cursos, llavors, no? comenteu, bueno, això s'ha de potser ho podries escriure, etc. I aleshores, el Lluc el que sabia fer era molt obrir camins, és a dir, una de les facetes més destacades no és tant els resultats als que arriba la recerca del Lluc, sinó els camins que obre perquè altres puguin continuar aquestes vies. És a dir, és un com deia en Joaquim Nadal, és més d'hipòtesis que de tesis, no? És a dir, és algú que diu, home, per aquí podríem explorar? Doncs a veure si es poden mirar aquestes diferents vies. Això és una cosa que fa a la Catalunya vençuda. I després ho farà a les Espanyes vencides, aquí sí que el títol és en plural, perquè ell li agradava parlar de les Espanyes, no d'Espanya, que no és ben bé el mateix llibre, sinó que hi ha uns capítols que són iguals i després uns altres que són introduïts a posteriori. Tot això, per què ho fa? Doncs perquè ja està pensant en aquestes Espanyes que queden soterrades per la monarquia borbònica, per dir-ho així, una vegada doncs, s'ha implantat o ha guanyat la guerra de successió. I ell intenta fer aflorar aquesta altra via possible d'entendre Espanya que la va buscar doncs, en el fil del segle XVIII. De fet, no era ell el primer que ho havia plantejat, però perquè Rubió i Lluc ja ho havia plantejat abans, però fins i tot planteja com aquesta renaixença, diguem, la tira enrere mig segle, pràcticament, abans de la pàtria d'Aribau, no? És a dir, en el sentit de dir, ja hi ha una gent, ja hi ha un fil que està començant a fer una tasca que després continuarà a partir d'aquest moment, però ja s'està movent alguna cosa. I això és el que ve a plantejar també en aquests treballs. Aleshores, aquí, a les Espanyes vencides, planteja la importància del que havia estat la Corona d'Aragó doncs, en el nou plantejament de l'estructura territorial d'Espanya. I arribant, això té una incidència molt, molt important en l'última etapa de la seva vida, que és tot el tema vinculat al País Basc. Per què? Perquè ell, a partir de l'any 87, s'havia començat a interessar per al tema del terrorisme al País Basc. A partir de l'any 87, per què? Per l'atemptat d'Hipercor. L'Hipercor és una cosa que toca moltíssim a la societat catalana, espanyola en conjunt, però amb ell també d'una manera determinada. Lluc, com que era una persona que no es podia quedar a la superfície de les coses, comença a estudiar el tema del terrorisme, el tema socioeconòmic, és a dir, per veure com un determinat jovent, d'on surt, de quina zona geogràfica surt, la geografia sempre molt present en Lluc a través del seu germà gran, de l'Enric, i per veure com arriba a involucrar-se en aquest terrorisme doncs, a partir de la seva extracció social i del seu entorn. Aleshores, a través de la UIMP ha pogut fer xerrades, conferències, ha pogut portar experts, ell es va convertir en un expert i això va lligat també en aquests treballs intel·lectuals
que produeix com a acadèmic i els múltiples articles que fa. Per buscar una solució a la imbrincació territorial d'Espanya i en el qual el País Basc en aquell moment doncs, té un problema que és un problema de terrorisme, però també és un problema polític, perquè cal recordar que el PNB no vota la Constitució espanyola i, per tant, el veu fora del constitucionalisme. Per tant, ell el que intenta també és que el PNB pugui, d'alguna manera, sentir-se còmode amb la Constitució espanyola per dir, si fem que el PNB entri en aquest magma constitucionalista, ja tindrem molt de guanyat a l'hora de resoldre aquesta solució territorial. I això ho plantegen amb l'Herrero de Miñón, que s'havien conegut a Corts molts anys abans, és a dir, veieu com sempre el passat sempre torna, no? Aquests lligams del passat sempre tornen, i amb el qual compartia tertúlia amb en Santiago Carrillo també, i aleshores plantegen doncs, una possible solució que bàsicament s'ha conegut com a constitucionalisme útil, però diguem, la síntesi és una cosa tan simple com la Constitució no s'ha de rellegir, sinó que s'ha de llegir. És a dir, allò que van plantejar l'any 78 a la Constitució ja dona per resoldre els múltiples conflictes que ens puguem trobar, simplement hi ha d'haver una voluntat de resoldre aquests conflictes. És a dir, la defensa de la llengua, el fet que l'Estat hagi de promoure una determinada cultura diferent a la castellana, això ja està recollit a la Constitució, simplement s'ha de tirar endavant emparat en la pròpia Constitució, no de manera restrictiva. Si hi ha d'haver acords transfronterers, per exemple, doncs amb el País Basc francès o amb la Catalunya Nord, doncs hi poden ser també, és a dir, això no és un impediment. I en aquest marc és en el que es va doncs, cada vegada situant més com a algú que opina sobre aquesta solució del País Basc i al final és el que el porta, doncs, com sabeu, a que a l'any 2000, al novembre del 2000, doncs l'assassinin doncs, al garatge de casa seva, aquí a Barcelona. Acabo. Per què és algú que molts de vosaltres recordareu on éreu quan van assassinar l'Ernest Lluch? Jo diria que bàsicament perquè és algú que parla des del sentit comú. És a dir, si pot estar d'acord o no amb els plantejaments polítics que faci, o acadèmics, que també, evidentment, hi ha molts acadèmics doncs, que critiquen els treballs que ha fet, faltaria més. També després inicia una via que, tot i que no era pròpiament expert de l'austriacisme, diguem, doncs, també inicia uns treballs, no? Que després el Joaquim van publicar a través d'EUMO, etc. No? Però ell parla sempre del sentit comú. El sentit comú és una cosa que és el menys comú dels sentits, encara que sigui un tòpic. Jo quan, com ha dit el Josep Pic, vaig estudiar i em vaig llicenciar, encara que no sé si m'ha servit de molt, però bueno, per entendre alguna cosa del canvi climàtic sí, no? Amb el tema de biologia. A biologia teníem un professor d'ecologia que entrava el primer dia i deia mireu, aquesta assignatura l'aprovareu tan sols amb sentit comú. I ecologia era de les taxes més altes de suspesos. És per alguna cosa, no? Perquè el sentit comú no està tan extès. Aleshores, ell el tenia i la gent corrent, sense saber per què, identifica aquests personatges. I aleshores, Lluch estava identificat en aquest paràmetre. I per això la seva mort va ser tan sentida. Si aquesta mort, aquest assassinat, no hagués arribat, és probable que l'haguessin vist un dia de rector de la Universitat de Barcelona, perquè ell tenia la intenció de presentar-s'hi. El que passa que no volia presentar-se en unes eleccions a rectorat perquè considerava doncs, que havent estat ministre, havent estat rector de la UIM, potser no s'havia de sotmetre a això. És a dir, volia ser cridat. Però tenia una altra vegada l'interès per participar en aquesta estructura intermitja que en podríem dir la universitat, per incidir també en la societat i per estar a primera fila. I també tenia, doncs, uns treballs que va deixar a mitges, que era fer una història del pensament econòmic de Catalunya, dels Països Catalans, d'Espanya, va participar en molts grups de recerca a Saragossa, tenia doncs, doctorants escampats per arreu de la geografia espanyola i, per tant, era algú
que tot d'un plegat, no, la gent es donava compte que havien produït molt i després de produir deien, home, hem produït gràcies a l'Ernest, que és qui ens ha posat, ens ha plegat amb uns i uns altres doncs, a treballar i a fer funcionar aquestes idees, no? Com si fossin talers doncs, que treballen. Acabo aquí l'explicació de l'Ernest com a intel·lectual agitador. Merci per haver vingut. Si teniu preguntes o no. Obrim un torn de preguntes. Hola, sí. En primer lloc, felicitar el Joan per la publicació del llibre, pel premi obtingut i també per la interessant presentació que acabes de fer. Jo tinc dues preguntes, el que passa és que van interrelacionades. Una és què pensaria l'Ernest Lluch de la situació actual a Catalunya i la segona és si creus tu que ell hagués fet o estaria a punt de fer o potser en el futur hagués fet el viatge o la transformació que molts companys socialistes catalans han fet en el sentit de declarar-se independentistes. És la mateixa, no? És a dir, els germans Maragall, Robert de Ventós, etcètera, etcètera, tanta gent vinculada, militant o no, al Partit Socialista o simpatitzant, o digui-li com vulguis, que obertament s'han declarat independentistes. Tu creus que veient tot el que ha passat, ell no ho va viure perquè va morir l'any 2000 i fa 18 anys que no hi és, i segurament no ha vist l'evolució del país en aquests moments i tot el conflicte que hi ha hagut. Però tu creus que seria avui en dia independentista o acabaria sent-ho? És una pregunta que no es pot contestar perquè, a veure, com tu has dit, des de l'any 2000 fins ara ha plogut molt, però és que des de la setmana passada ja ha plogut molt. I des d'avui fins demà segur que plourà molt més. No? És a dir, jo el que, diguem, com a historiador, quan faig la feina d'historiador, hi ha prou dificultats, veig, per saber què va passar als anys 30, com per saber què passarà d'aquí a 10 anys. No? A vegades, quan participes en una tertúlia, t'has de tirar a la piscina i ho has de dir, però no ho saps, és a dir, és simplement intuïcions. No ho sé, no t'ho puc contestar. El que segur que hauria fet és participar d'aquesta àgora pública des d'aquesta perspectiva de sentit comú i del fet, sobretot, de, el diàleg, que és un diàleg que és una paraula que va molt vinculada a la persona de l'Ernest Lluch, però jo diria que moltes vegades mal entesa. És a dir, l'Ernest Lluch era partidari del diàleg, que jo n'hi dic ple, en el sentit que quan dues persones o més parlen han d'estar disposades a canviar d'opinió. És a dir, si no, no és diàleg. És a dir, si tu entres en una conversa i tal com entres estàs disposat a sortir, no has tingut un diàleg. Simplement has fet una exposició d'un monòleg o has fet una exposició dels teus plantejaments, però no hi ha hagut un intercanvi veritable. Lluch no era així. És a dir, Lluch vol dialogar amb l'altre perquè vol reforçar o canviar la seva opinió. És a dir, no té por de canviar d'opinió. I això és molt important, perquè això sí que és pròpiament mètode científic. És a dir, és algú que diu, no, si el teu plantejament realment està més reforçat que el meu, doncs jo canvio d'opinió i no passa res. Això també a vegades se li critica la seva figura en el sentit de dir, és una persona que al llarg de la seva vida canvia. No? Per què? Això no és dolent. Això no és dolent, clar, és complexa. No? Forma part de... Per tant, l'únic que sabem segur és que si a l'any 2000 no l'haguessin assassinat, estaria intentant entendre les distintes posicions de les diferents persones. Ara, el pensament polític íntim, no ho sabem. Què podria passar? Això seria tirar-se a la piscina i jo no ho puc fer. A veure, no sé si en el llibre ho poses, a mi m'havia arribat, i lligo amb el que heu dit abans de l'Obregón, que el Lluch llegia apassionadament cada setmana l'Ola, perquè llegia tot el que li... però que tenia un cert interès fins i tot en això. Bueno, només és... Sí. Sí que tenia una pregunta,
no sé si l'expliques en el llibre, ja el miraré. Com va ser la seva posició a la Loapa? Perquè d'alguna manera ha quedat dintre de la història del lloc que va ser favorable a la Loapa, que després el Tribunal Constitucional va dir no, sí, per aquí no. Sí. Mira, et contesto també això que deies de la ola, diguem, eh? Això està molt bé també, perquè, a veure, el Lluc era una persona curiosa, però també era un xafarder. I no se n'amagava. Deia, per exemple, amb en Joaquim Nadal, el polític, li deia, tu ets quasi tan xafarder com jo. És a dir, estàs quasi tan informat com jo. I deia, jo sóc la persona més informada de Barcelona. Aleshores, passava, per exemple, per la redacció del Teleexprés a saber què es comentava a la redacció. Això no és un fet banal en el sentit que com estaper, com l'estaper, l'estaper, quan estudiava, per exemple, una, i després veuràs on vull arribar, quan estudiava una persona, un polític que fos, un pensador d'una altra època, volia saber qui era la seva amant, la seva dona, el seu amic, el seu enemic, etc. Perquè això ajudava a comprendre la posició d'aquella persona. Hi ha una visió d'alguns historiadors que jo no comparteixo, fins i tot en l'actualitat, jo he treballat molt als anys 30, que si determinat polític, companys, etc., s'entén amb aquesta senyora, amb l'altra, si té relacions amb això, si se'n van al barri xino, si no, no volen saber ni volen que es digui. Això és molt important. Per què? Perquè que dos consellers surtin, per exemple, i no vull dir ningú, sinó que m'ho estic inventant, però que dos consellers surtin d'un consell de govern i se'n vagin, posem per casa, un prostíbul junts, això uneix. Que se'n vagin de cap de setmana a fer una paella, això uneix amb les parelles. Per què? Perquè moltes vegades la política es cou més aquí que no pas a les reunions. Per tant, això, si ho sabem, no passa res, es pot explicar. Per tant, Lluc és xafarder en aquest sentit perquè la relació que veu a la Ola li serveix per explicar moltes coses i tenir molta informació. Es deia que tenia més informació de la burgesia barcelonina que la pròpia burgesia. Fins a cert punt fa una mica de por de tanta informació que té. Això és molt important. L'altre aspecte que comentaves de la Loapa. Què passa? Ell veu que en el moment posterior a la transició, el PSOE està molt implantat a Espanya, veu, això és l'any 81, que hi ha unes possibilitats reals d'arribar al poder, veu que hi ha hagut l'intent de cop d'estat al febrer, però que l'informe de la Renteria que conduirà la Loapa ja està encarregat d'abans, no és fruit del cop d'estat, de l'intent de cop d'estat, sinó que això ho accelera. I aleshores hi ha el plantejament d'unes esmenes que venen des del socialisme de Catalunya i diuen, bueno, què passarà? Si nosaltres presentem unes esmenes a l'acord entre la UCD i el PSOE, aquestes esmenes el PSOE no les aprovarà. Per tant, l'únic que aconseguirem és que els nostres diputats votin unes esmenes a Corts que no tindran cap mena de suport. Per tant, ni aprovarem les esmenes, ni aconseguirem la posició del PSOE, sinó que simplement regalarem una imatge del socialisme dividit a Corts. Per tant, això no té cap mena de sentit. Aquest és el plantejament al que ella arriba. I ella aleshores és portaveu del socialisme, del grup dels socialistes de Catalunya. Al Parlament de Catalunya i a Catalunya hi ha una pressió molt forta, sobretot, esclar, des de Convergència, perquè es defensi aquesta posició catalana de desplegament de l'autonomia. No? I ell diu, bé, la Loapa no té per què ser negativa. És a dir, el que nosaltres podem fer és pactar aquestes esmenes amb el PSOE, que el PSOE les presenti en nom dels socialistes de Catalunya, per tant, aprovarem aquestes esmenes, aprovarem allò que volem i no tindrem aquest trencament visible del socialisme. Aleshores, en la pròpia direcció dels socialistes de Catalunya hi havia divisió. No és que tota la direcció dels socialistes de Catalunya estiguessin a favor de no presentar les esmenes. Una cosa és que els màxims dirigents, diguem, o més visibles, com Joan Reventós o Raimon Obiols, estiguessin a favor de la presentació de les esmenes, almenys públicament, i després
uns altres no ho estiguessin. I aleshores ell, en l'últim moment, decideix no presentar les esmenes. Ara et trobaràs gent al carrer que et dirà quan va parlar des de Madrid amb el Joan Reventós, jo hi era, va aixecar el telèfon i va dir s'ha guanyat un ministeri. Bueno, no ho sé, jo no hi era. El cas és que això també es va fer córrer molt a posteriori. Estem parlant del desembre del 81. Les eleccions s'havien de convocar, van ser l'octubre del 82. Lluc sabia, tenia la música, que ocuparia algun càrrec important si el PSOE arribava al govern. Que fos ministre no estava gens clar. És a dir, aquest no presento les esmenes per després ser ministre, com a mínim és arriscat, perquè uns dies després, a més a Figueres, van fer un conclave molt important als socialistes, el van deixar molt en evidència, va perdre la figura, va deixar de ser portaveu dels socialistes de Catalunya, tot i que dies després, amb el propi Joan Reventós, van explicar la LOAPA plegats. És a dir, que d'alguna manera fa ell també un joc que hi ha una part del socialisme de Catalunya que vol que no es presentin aquestes esmenes. I ell és la persona que es presta a no presentar-les. S'entén això? És a dir, en aquell moment ho passa malament, però accepta també ser la figura a qui li carreguen totes aquestes culpes per salvar aquesta unió del socialisme de Catalunya amb el PSOE, que és el que ell ja predicava al País Valencià, diguem, aquesta unió. Sí? O... Gràcies. Vols dir, respecte a aquest tema, que no és que va intentar fer amb el PSC el que no havia arribat a fer amb el Partit Socialista de València, incorporar el PSC, que és el que va acabar fent, en el PSOE, en comptes de mantenir l'autonomia. Ja estaven incorporats d'abans. Això estem parlant estem parlant del desembre del 81. Bé, però... El que ell no vol... No estaven incorporats. Sí, el que ell no... Bueno, però és que tenien opinions diverses i votaven separadament, és a dir, que no estaven incorporats al Parlament de Madrid. És a dir, que... Clar, però... Bueno, i el que volia era associar... Va fallar a València i bueno, va reeixir a Catalunya. Sí, des del pacte d'abril ja caminen junts. El que no vol és, com tu dius, que hi hagi el trencament després, és a dir, que això pugui produir un tractament. El que passa és que després els socialistes, el PSOE, aprofitarà també com a excusa la LOAPA per carregar-se el grup que tenen els socialistes de Catalunya a Madrid. Clar. Aquí, amb el tema de la LOAPA, o amb altres temes, diguem, però amb el tema de la LOAPA sobretot, és important situar-se a l'any 81, no a la perspectiva actual. Perquè moltes vegades la perspectiva actual ens condiciona allò que veiem de l'any 81. No? Sí, hauria d'haver estat... És a dir, la pàtina aquesta de dir no defenses aquestes esmenes et fa més catalanista, per exemple, que és la lectura que es fa, no la tinc clara. Eh? És a dir, no tinc clar fins a quin punt ser més catalanista és anar corrent i picar-te contra la paret. Tinc els meus dubtes. O de si és millor fer una reforma progressiva. És a dir, ell, per exemple, parteix d'una visió molt allunyada de Tarradellas i acaba amb una visió molt propera a la figura de Tarradellas. Aleshores, qui és més catalanista, diguem? El que surt del balcó i diu visca la independència però l'any demà no hi ha res de res? O el que progressivament introdueix factors que poden afavorir el catalanisme. Per tant, aquí a la LOAPA hi ha una mica aquest joc, sense que jo tampoc vulgui tenir la resposta, eh? Però em fa l'efecte que hi ha aquest joc. Bé, en primer lloc, et felicito per aquesta biografia, perquè en Lluc era un personatge molt, molt complicat. Realment, i
encara que jo només he pogut llegir fins a la pàgina 130, doncs hi ha coses que són justament de l'etapa que jo vaig tractar més, que jo les desconeixia, o sigui que déu-n'hi-do el que has hagut de forrar. Jo el que volia contestar és el tema de la independència. Jo, clar, el Lluc el van matar, ara tindria 81 anys, no? Jo havia parlat amb ell d'aquest tema i el que deia, discutint allò perquè ja sabia que jo era una mica propens, doncs deia, no, el del que es tracta és de que cada vegada tinguem menys independència, més que la independència, perquè clar, i per tant jo estic segur que ara no seria independentista. Una altra cosa és saber si en Lluc estaria pròxim en el PSC. Home, jo no ho sé, però la veritat és que el Congrés de Sitges el van massacrar, perquè quan va ser secretari general el Narcís Serra pactant amb els capitans, a l'últim de la direcció del PSC era el pobre Armet, el penúltim ell i l'avantpenúltim el Raimon Obiols, que era el secretari general sortint, que havia llegit l'informe de... Per tant, jo sincerament crec que el Lluc no seria independentista. No sé si... Segurament continuaria dintre el PSC, no ho sé. Ara, una última cosa que m'agradaria dir, que en el teu llibre surt, que és que una de les coses que explica en Lluc és que Lluc pensava que s'havia de tenir el poder per canviar les coses. Per tant, s'havia d'estar al poder. O sigui, s'ha d'estar al poder. Si no es té poder i no es pot manar, no pots canviar les coses. Per això ell perdia, es dedicava a anar a Madrid sempre que podia per veure, això en època de Franco, per veure entrar als ministeris, a veure com funcionaven, qui era qui estava manant allà. Per això, i després, clar, això de voler estar a prop del poder també li exigia certes fidelitats, no? Com la que ha tingut tota la vida, va tenir amb el Felipe González. Bé, clar, i reitero que realment m'ha sorprès el teu llibre perquè realment toca moltes tecles que són les que va tocar el Lluc, no? I ara m'agradaria només acabar amb una anècdota, que és que quan sortia per la televisió amb el Pito Abril en aquell programa de futbol, criticava a un dels assistents i diu, home, si aquest no ha sentit ni el partit per ràdio, si jo m'he anat a la cana a veure el partit de l'Hèrcules. Si no, no es pot opinar. Clar, de fet, ell els últims anys deia això, el PSC era el seu partit, no hi combregava, però era el seu partit, no? Això sí que ho havia dit. I també, per exemple, amb això que deies, Marc, amb una anècdota amb l'Anton Costas, també en un viatge que van fer als Estats Units, li planteja, bueno, si s'ha de fer un referèndum, doncs ell diu, quin problema hi tens? És a dir, si és per la via pacífica, quin problema tens amb que Catalunya sigui independent, per exemple, no? A l'any 99, amb un sopar en el marc de la campanya electoral de la Dona Gorza, que van fer un sopar amb el Pasqual Maragall, per exemple, allà es va plantejar, doncs, si hi havia un referèndum, per exemple, doncs, per Euskadi o això, doncs, què podia passar, no? I clar, li diuen, i el Maragall respon, bueno, si surt que sí, doncs acceptar el resultat, no? I la gent d'allà se n'enriuen. És a dir, per damunt de tot, diguem, hi ha un tema que acaba de democràcia, diguem, no? I d'aquests plantejaments, això. Altra cosa és que estigui en la línia que es comentava ara de la menys dependència. És que això és un plantejament, és tot el mateix. És un moment que s'està conformant també la Unió Europea. Això no és un fet banal, diguem, que els països cada vegada estiguin més interconnectats. Estan més pròpiament en aquesta línia que no pas en una línia de la illa flotant, diríem, no? Sí, bé, jo no he llegit el teu llibre, de tota manera et felicito perquè l'he fullejat i pel que en sé, doncs, és un llibre que serà important i una font d'informació sobre la persona i la figura d'Ernest Lluc. També et felicito per l'exposició que has fet, però voldria posar-hi un petit
contrapunt a partir d'una anècdota viscuda. L'intel·lectual reformador, l'intel·lectual il·lustrat, l'intel·lectual que teoritza, l'intel·lectual que pren consciència, efectivament, ara es diu que era un intel·lectual, curiós, que s'acostava a la gent, que s'acostava als problemes, que viatjava, que es volia integrar allà on estava. No? I amb aquest punt voldria afegir una petita anècdota que suposo que coneixes. No? Quan va deixar de ser ministre i va tornar a la Universitat de Barcelona, doncs no va tenir una rebuda massa entusiasta a la Universitat de Barcelona. En realitat el van ubicar, no tenia ni despatx, el van ubicar en un despatxet compartit amb una persona que aleshores érem força amics i no era un professor titular ni molt menys, no sé si en aquells moments era becari o un professor associat, compartint despatx. Jo de tant en tant anava a veure el meu amic i veia l'Ernest allà assegut, un despatx més aviat fosc. I més d'una vegada me'l vaig trobar, veia que estava tractant amb gent. Bé, no amb gent, concretament, diguem-ho clar, amb treballadors, perquè se'ls veia la manera que anaven vestits. I vaig preguntar, què fa aquest home? Diu, i el meu amic i company de despatx d'ell em deia, és un no parar. Diu, tots els obrers que tenen conflictes, comitès d'empreses, sindicalistes, venen aquí a demanar-li consell. No? Bé, les dues coses en el seu moment em van impressionar, no? Sí. Que un exministre acceptés situar-se en un compartint despatx amb gairebé ningú en aquells moments a la Universitat de Barcelona i que a més utilitzés, perquè això eren cap a les 6 o les 7 de la tarda i a fora d'horari, diguem, lectiu, aprofités aquest despatx també per escoltar i atendre a treballadors que tenien els seus problemes. Clar, és que ell... És un, potser un, ho dic una mica com a contrapunt, sí, no? No, intel·lectual vist... que es belluga al Cercle d'Economia, a l'òpera... Això, no, això és un factor que està bé el teu comentari, perquè ell sempre té molt present el substrat del que prové. És a dir, en el marc del PSC, per exemple, sempre se'l vincula o queda vinculat amb el sector més Baix Llobregat, diguem, obrerista, fins després a Sitges, que la cosa canvia, però en l'inici s'entén molt bé en aquest sector i no tant amb el de classe alta, perquè la seva procedència és una procedència doncs, de treballadora, és una persona que ell diu quins papers has fet tu, què has publicat. No? O sigui, això és el que li... És el, ve d'una concepció familiar que el treball a la família i a la vida ho és tot. És a dir, no fa vacances per anar-se'n a Eivissa a estirar la tovallola. Si fa vacances és per anar-se'n doncs, a veure una exposició o per anar a buscar un arxiu. És a dir, sempre s'ha de treballar, descansant, treballant amb altres coses per descansar de la feina diària. No? I, per tant, aquest Ernest que planteges, clar, quan ell va estar a les portes d'acabar el ministeri, es va convocar a la càtedra d'Història del Pensament i ell la va guanyar sent ministre. Això, a dintre de la universitat, no va caure bé. Ell tenia l'opció d'aplaçar, és a dir, d'esperar que es presentés una altra càtedra o que es presentés en un altre lloc. Aleshores, això, clar, els aspirants ja al veure que es presentava ell tampoc no s'hi va presentar. No, l'examen no va ser a Barcelona, sinó que va ser a Madrid. No? És a dir, hi ha un seguit de coses que dintre del departament d'entrada sobten, però després també se li reconeix que es posa a disposició completament de la universitat i del departament en els seus vincles. No només en aquest sentit, sinó que també el propi rector de la Universitat de Barcelona després, primer el va dir Margarit, però després el Ricall, els contactes que té, contactes diguem, acadèmics, que pot tenir en Madrid, amb Rubalcaba, etc., quan són secretaris a Madrid, es fan a través del Lluc, perquè el Lluc els posa en contacte. Perquè si no, diguem, l'elit aquesta d'aquí amb l'elit d'allà no es coneixien. I ell és el que fa el pont, perquè a ell li agrada això de fer el pont. I després, i amb això acabo, això que dius dels treballadors té molt de sentit perquè ell, quan és ministre, intenta conèixer
no només als directius i tot això, sinó a la gent, el que en diríem el pas, no? del local. No? I hi ha una senyora que quan entra al ministeri sempre se li escapa. No, o sigui, ell quan entra en una sala hi ha una senyora que és com una senyora de la neteja, diguem, que fuig, no? I no l'aconsegueix conèixer. I al final hi ha un dia que se la troba en una sala, ella no té escapatòria, per dir-ho així, i abans que ell li pugui dir alguna cosa, ella li diu: "Ai, ministro, he visto a muchos como usted pasar por aquí." No? Volem dir, hi haurà un dia que deixaràs de ser ministre, jo continuaré en la meva feineta aquí, però tu vindràs i vindran tants altres. No? I això també doncs explica, això és una anècdota que a més està explicada amb gent de la Biblioteca de Catalunya, és a dir, amb treballadors, arxivers o bibliotecaris de la Biblioteca de Catalunya. No? Vull dir que també tenia aquest contacte, no només com algú, no?, que anava per les esferes. Si no hi ha més preguntes, reservo la darrera. Prova una mica per deixar el foc amb l'Ernest Lluch, que jo vaig tindre la sort de fer un cafè amb llet una vegada amb ell. Vull dir, per desgràcia no va haver-hi possibilitat de continuar parlant amb ell, perquè va acabar com es va acabar. I la meva impressió personal és la que vosaltres esteu dient, que era una persona que buscava el debat, que buscava conèixer gent, fins i tot el que llavors era un jove professor universitari que no havia publicat pràcticament res. I jo molt agraït, perquè normalment quan no has publicat pràcticament res no et volen conèixer. Però sí que volia fer una reflexió, i té a veure, perquè l'essència de la trobada era de què estàs fent la tesi, no? I jo li vaig explicar que sobre una biografia del Valentí Almirall. I ell, això de fer una biografia, més o menys el seu argument va dir és el contrari, no? No és la persona que ha d'explicar la societat, sinó que és la societat que explica la persona. Aquell és el seu argument, no el meu. I la reflexió que jo vull fer és, ja saps que en el nostre àmbit historiogràfic la biografia ha estat tractada o molt maltractada, ara comença a ser revisitada com el que realment és, una eina útil per la història, per la historiografia, una eina tan útil com pot ser estudiar el PSC, el PSOE, o estudiar vulgueu. Pot ser útil, pot ser ben feta o pot ser mal feta, però durant molt temps s'ha vist la biografia gairebé com si fos un subgènere de la literatura. I no és el cas, no és el cas en el teu llibre, que està molt ben escrit i que el comences molt literàriament, vull dir, amb un personatge de Guerra i Pau, els fusos, les converses, etc. Però la reflexió ja no era tant del personatge, sinó de la reflexió a través de la biografia. Jo entenc que el llibre que has fet és un llibre plenament d'història i que serveix per entendre el personatge, que és un personatge ric, plural i polifacètic, però serveix per entendre el període en el qual va viure. I això és el que fa un llibre encara més valuós, que per mi és un llibre, ja he dit que no l'he llegit encara tot, però només en les primeres pàgines a mi m'agraden moltíssim. És que el... Aprofito, si algú em sent, que el compri, que és un molt bon llibre. I ara sí, merci. A veure, la biografia té molta més tirada a França, sobretot, i al Regne Unit. També principalment pels lectors que tenen i que no tenim aquí, no? Que també hi té a veure el franquisme, també hi té a veure. També hi té a veure els propis historiadors, perquè els historiadors i els editors, diguem, com sabem, hi ha moltes editorials que han publicat tesis directament. La tesi és un producte universitari, però no és un producte editorial, s'ha de treballar. Aleshores, això ha cremat molt el lector pròpiament d'assaig, que ha passat directament a llegir novel·la històrica pensant que llegeix assaig històric, i no. Després també hi ha un afegit que jo crec, no puc constatar, però és més un flaire, diguem. Després del franquisme, el que passa en l'àmbit català, sobretot, és que es publiquen
estudis sobre persones o personatges de la història, dirigents polítics, però que arriben fins a un cert punt d'anàlisi. No potser perquè l'historiador o l'assagista que ho fa no tingui més informació, sinó perquè, ho vinculo amb el que contestava abans, anar més a fons sembla que ataquis el personatge, critiquis el personatge i, evidentment, critiquis a Catalunya. No? Aquest és el llaç, no? Perquè fer segons què sobre Companys, fer segons què sobre Prat de la Riba, hi ha una visió que et dirà que estàs criticant no només a Companys i tal, sinó estàs criticant Catalunya. La cosa, no, jo crec que cada vegada, almenys una part d'historiadors, van menys per aquí i més a l'anàlisi crític d'això. L'objecte d'aquest llibre o de les altres biografies que hagi pogut fer o llibres, sobretot sempre parteix d'un marc, que és el marc anglosaxó, que és readable and reliable, no? És a dir, llegible i creïble. Aquest és el tema. I qui digui el contrari, és a dir, qui digui que un llibre d'història, d'assaig o una biografia no pot ser llegible, és que no sap escriure prou bé, perquè sí que pot ser, sense voler dir que jo sigui extraordinari, sinó que hi ha moltíssima gent que ho fa i que hem d'aprendre de models de fora que ho fan molt millor que nosaltres. Però això s'ha de tenir present. No pel fet d'haver-hi notes a peu de pàgina, el llibre t'ha de tirar enrere. El que tira enrere és el mal escrit que està el llibre. I, per tant, esperem que el gènere biogràfic aquest continuï progressant, no? Positivament.